bonito, es que estamos cerca de ella. Por aquí sí me he perdido el cuadro. Anda. Mira. Venga, venga. Miraros la línea ahora bien, Pero la línea. Venga, va. Claro, yo estoy en donde pasa todo ya. No encuentro a mi abuela. Bueno, estará más al final. ¿Verdad? Que yo la miro por todas partes y además aquí Porque los otros se marchitaron. Hay que poner una. Darán el premio seguro. Ya lo sé. Muy bien. I arribant des de la plaça de l'Almoina, baixant baix de l'Arquet, que dona pas a la plaça de la Mare de Déu, Mari Carmen Herrero Rubio, veient el xou de la plaça de José Marià, perquè Mari Carmen a la nostra Mare de Déu entrega les teves flors, la teva devoció i el teu amor per la nostra Mare de Déu de Desemparats. Mari Carmen Herrero Rubio, veient el xou de la falla de la plaça de José Pilar. Són les dones de Linterna na Rovella que van desfilant per el carrer del Micalet en ixos clavells blancs, blancs com l'ànima de la dona valenciana. Plega tots els anys a la plaça de la Verge i porta el millor que té dins del seu cor. Porten el seu amor a la Mare de Déu en forma de flor. Falleretes plena ocupació
I entre totes aquestes reboniques xiquetes, enguany triaren a una. Triaren a una per a que fora la seva reina, per a que fora la seva fallineta major infantil. Un àngel al que diuen Lucía Ros Jimeno. Allà tens, Lucía, tens a la Mare de Déu. És el moment que tant s'han somiat. El moment que tota la teva vida de fallera somiaves arribar com reineta de la teva falla davant de la Mare de Déu de Desemparats. Lucía Ros Jimeno, fallera major infantil de Marqués de Montortal, José Esteve. Y al son del Pasodoble Valencia aplega la reina de la Comisión de la Falla, Linterna Narvella, Barón de Cárcel, asistente Mare de Déu, Antonia Simillar y López. La plaça de l'Almoina, el carreró d'Emili Aparici Olmos, plens de fallers, plens de sentiment, ple de valenciania, ple de llum i de color, a d'estos fallers de la Comissió de la Falla Marquès de Montortal, José Esteve, que en uns moments ens portaran a Ana Martínez Villanueva, la seva fallera major. Y una nueva comisión entra a la plaza de la Mercè y al sector de la falla de la plaza del Doctor Collado. Continuo rebonique xiquetes de la plaça del Doctor Collado, que con tots els anys acudissin a la plaça de la Mare de Déu. I totes juntes fent-li escolta de guàrdia a la reineta de la falla. Esta xiqueta tan rebonica que presidís la Comissió Infantil de la plaça del Doctor Collado. Així tens Mare de Déu a Alba Ferrando de González. Avant, bonica. Y entre totes estos dones de la Comissió de Marquès de Montortal, José Esteve, enguany triaren a Ana Martínez Villanueva per a que fora la seva fallera major. I amb representació de la seva falla arriba als peus de la Mare de Déu en un somriure d'orella a orella, contenta i feliç perquè avui, com reina de la seva falla, està davant de la Marena del Desemparats, davant Ana Martínez Villanueva, fallera major de Marquès de Montortal, José Esteve.